Bones i benvinguts a la Festa Major d'enguany, una festa que ve carregada d'actes per tal de viure la cultura del poble. Aquest any el pregó ve a mans de la companyia Sifan Fa Teatre, però abans i com mana la tradició, les campanes repicaran durant 10 minuts per tal de donar la benvinguda a la Festa Major 2016. A les 7 en punt, el campanar de l'església de Santa Maria de Cardedeu començava a sonar, convidant els vilatans a alçar les mirades al cel i veure les campanes repicar. Aquest any es va tornar la tradició i el mossèn, acompanyat de nens del poble, van pujar els més de 100 esglaons del campanar i van fer repicar les campanes durant més de 10 minuts. I és que aquestes campanes donen pas al que han estat 5 dies plens de festa amb una seixantena d'actes culturals i populars per a tots els gustos. No, això és un dia, és una setmana per nosaltres especial, des de Cardedeu. Doncs l'acte d'avui per al temple, el seguici, el correfoc, correaigua, tot el que seria, tot el que porta la Festa Major al carrer, ens encanta i intentem disfrutar amb la canalla i fer-los partícips. Sí. Un cop les campanes acabaven de sonar, la colla gegantera, els diables i els dimonis, els bastoners, trabucaires, el nono, els minestrelis i la coral de Cardedeu sortien als carrers del poble per donar pas al seguici de Festa Major, un seguici on cada colla de la vila mostra qui són i què fan, i així els vilatans els poden conèixer una mica millor. Doncs ara que estem fent el seguici just abans del pregó, els trabucaires estem molt contents perquè és un dia de joia que comença durant quants dies que ens trobarem, que farem que la festa arribi a tothom i esperem no molestar gaire gent amb la nostra pólvora, els nostres trets. Ara de moment, per exemple, no estem tirant i la gent està encantada amb nosaltres. Nosaltres també, eh? Per aquesta festa major crec que no portem res, però mai se sap amb els trabucaires, el que segur que sí que portem és alegria. Aquest any el seguici començava al carrer Doctor Klein i acabava a la plaça de l'Església, on cada colla mostrava les seves particularitats, com pot ser el ball de bastons o el ball de gegants. Un cop acabat el seguici, l'alcalde pujava a l'escenari per donar la benvinguda a la Festa Major i al pregó d'enguany. Abans, però, va voler remarcar temes a tenir en compte. Quan diem lliure de sexisme, volem manifestar clarament que no és no. També lliure de sexisme és la campanya que es va reivindicar durant tota la Festa Major. En acabar el discurs de l'alcalde, la plaça rebia el pregó, aquest any de la companyia Sifan Fa Teatre. La companyia de la vila va periodiar trucades a l'alcalde, on cada personatge era un perfil diferent d'habitant de Cardedeu, i li proposaven millores pel poble. No els hi ha dit Cardedeu, saps? Aquest poble em sembla que està una mica pensit. I allà a l'entrada diu que som Vila Florida. Home, doncs més flors per Cardedeu, no? La comèdia venia acompanyada de música, on es versionava una cançó de Rafaela Carrà a ritme de No hi ha poble ni ciutat millor que Cardedeu. I ara ens trobem a la plaça de l'Església, on, com cada any, es farà el ball del berro, el ball de figures i la carretillada. Toca buscar un lloc on protegir-se del foc i dels petards. Els diables de Cardedeu han representat, un cop més, la primera nit de Festa Major, el ball del berro, un ball que atrau cada any a petits i grans. Seguit del ball del berro, ve el ball de figures, amb el Llucifer i la Diablesa. Seguint la tradició, en Llucifer ha de ser representat per una dona i la Diablesa per un home, el més pelut possible. I després, com no podia faltar, la carretillada, que sempre fa ballar tota la plaça al ritme dels tabals. Uns amb habilitats futbolístiques, els altres de dansa. I un àrbitre molt peculiar. Això promet una gran partida. Doncs haurem d'esperar al final per saber-ne el resultat. La companyia de dansa Vero Sendoya ens presenta un espectacle de dansa diferent als que estem acostumats. Amb la col·laboració de la Fira de Teatre de Tàrrega, el Centre Coreogràfic El Graner i l'Associació Carovana de Cagliari ens aporten un partit de futbol on es barregen dansa i esport,
y que, no pot ser d'altra manera, només es pot jugar en una pista y amb els espectadors a les grades dels voltants. A més, es va demanar la participació de gent del poble, que havien d'animar el seu equip o criticar l'altre si calia. Després d'equilibris amb la pilota i molts passos de dansa, el resultat del partit va acabar amb empat. Aquesta música que escolteu de fons és de Four Reggae Orchestra, que juntament amb Muchacho y los Sobrinos i les Punxadiscos Puchi seran les encarregades de posar el ritme musical a la primera nit de Festa Major del Polvorí. Però abans, l'espai autogestionat ha sorprès amb el seu particular pregó, un pregó que portava com a lema «Creem llaços, teixim resistència», manifestant una Festa Major lliure de sexisme. Abans de començar amb el pregó, us volem explicar unes coletes. Festa Major lliure de sexisme. No és no. Repetitiu però necessari. Abans del pregó de la Festa Major autogestionada, els de l'Espai al Polvorí van sortir a l'escenari per manifestar una Festa Major lliure i neta per fer d'ella un espai de festa, d'oci i de cultura popular, evitant situacions sexistes i homofòbiques. Em sembla que és una proposta molt interessant perquè és una festa que està feta pel poble, pel mateix poble, que s'autogestiona i bueno, estan molt bé els concerts, totes les activitats que han programat i sobretot crec que és molt important que es promogui la Festa Lliure de Sexisme. Amb el lema «Creem llaços i teixim resistència», la festa autogestionada de la vila donava el seu tret de sortida amb un pregó que tenia els cardedeuencs expectants. Els del Polvorí van sorprendre amb la rumba «Barcelona té molt poder», versionada al seu espai fent del pregó un ambient de festa. Doncs he aprofitat el meu dia lliure avui per venir a la Festa Major de Cardedeu, que l'any passat vam tenir el plaer de poder tocar, i em venia molt de gust veure-la des de fora, des del públic, i he aprofitat avui dijous per venir a veure la A4 Reggae Orquesta i el muchacho que ara farà els seus temes de rumba. I de moment molt bon ambient, vull dir, una festa excepcional. En acabar, A4 Reggae Orquestra portaven la festivitat típica de la música jamaicana, un grup diferent i original que tocava des de boleros fins a rock and roll, però tots ells tocat a l'estil reggae, ska i rocksteady. Després del reggae, Muchacho y los Sobrinos sorprenien a la plaça portant rumba catalana. Aquesta nit farem rumba catalana a tope. Hi ha cosetes fusionades, que hi ha una part així que sona més blusero, hi ha una altra part que sona més latino, hi ha una altra part que sona més mediterrani. Bueno, intentant combinar una miqueta així, però dintre dels ventiladors, la rumba catalana. Muchacho y los Sobrinos fugen dels concerts tradicionals i porten la festa amb temes propis i versions de clàssics de la rumba catalana. Per posar el toc final a la festa, la música reivindicativa pujava a l'escenari amb les Punxadiscos Puchi, dues noies de Cardedeu preparades per molta festa. Portaven ritmes de tot tipus i per a tots els públics, posant un molt bon punt i final a la primera nit de Festa Major del Polvorí. Aviat aquesta plaça s'omplirà per veure el primer punt d'aquests dies. Seguidament, el Garito inaugurarà amb els grups Stereo Funk i Rasca. S'obria la nit al Garito i els membres de l'organització van aprofitar per fer un recordatori abans de començar la festa, sota el lema «No és no» per unes festes lliures de sexisme. La primera nit de concerts es va inaugurar amb la música instrumental d'Stereo Funk. El grup andorrà va presentar el seu disc, Forma, davant d'un públic que no es va voler perdre el tret de sortida de les nits garitaires. El relleu va córrer a càrrec del grup Rasca, que ha passat un estiu intens per diverses festes majors del Vallès presentant el seu darrer disc, Reneix de les Cendres. Un estil de música amb pinzellades de reggae, rock i fins i tot salsa per tancar aquesta primera nit al Garito.